nostre grup està centrat bàsicament en l'aprofitament de biomassa, sigui d'origen animal o vegetal, i per obtenir productes comercials de valor afegit. O sigui, la nostra idea és, aplicant principis del que es diu la química verda, passar d'un producte que té poc valor a productes comercials que tenen força valor. Per exemple, ara estem treballant amb residus de poda per obtenir bioplàstics. El Centre DBA el vam crear l'any 2005 a partir del nostre grup de recerca i està dedicat a fer transferència de tecnologia a les empreses. Treballem a les empreses, a partir dels nostres resultats de recerca, els transferim tots els nostres coneixements en l'àmbit de la valorització de subproductes agroalimentaris, principalment, i de biomassa forestal. Nosotros somos un grupo multidisciplinar que se dedica al desarrollo de nuevas variedades de cebada ricas en compuestos bioactivos destinadas a la alimentación humana. Entonces, nuestro objetivo es ofrecer al mercado nuevas variedades que sean saludables y aporten un valor añadido al cultivo para el productor. Los compuestos bioactivos en los que nos centramos son varios. En primer lugar están los betaglucanos, que son polisacáridos del grano que contribuyen a la reducción del colesterol y reciben atención como potenciadores del sistema inmunológico. En segundo lugar, trabajamos en el desarrollo de cebadas ricas en compuestos fenólicos, particularmente antocianos, que se caracterizan por su elevada actividad antioxidante. Y por último, también trabajamos en el desarrollo de nuevas variedades con alto contenido en amilosa o amilodón resistente, con gran interés como prebiótico. Además, en nuestro laboratorio también ofrecemos servicios a empresas de análisis genético de pureza varietal mediante marcadores moleculares y lo realizamos tanto en grano de cebada como en malta. Someday you will be stronger than you are now, but you will not know everything. La sostenibilitat ambiental és un dels objectius més rellevants que té al davant la nostra societat. Requereix millorar el nostre coneixement dels processos, entre ells els que regulen, per exemple, la nutrició de plantes i microorganismes per tal de millorar o determinar en quines condicions aquests són tòxics o nutritius. El grup de recerca de química física ambiental ha estat treballant al campus de l'ETSEA des de fa més de 35 anys, fonamentalment associat al Departament de Química. Som un grup interdisciplinari que acull químics, físics, enginyers, matemàtics i biòlegs en diferents estadis de la seva carrera científica, estudiants de doctorat, postdocs i professors permanents. Estudiem com alguns elements rellevants, per exemple el zinc o per exemple el fòsfor, es distribueixen en diferents formes químiques quan es troben en matrius que van des d'aigües de rius o sols fins a matrius alimentàries com el vi. La distribució d'un element en les diferents espècies i les reaccions que involucren permet avançar en la comprensió dels efectes fisiològics i el cicle global dels elements en el medi ambient. Intentem aportar nous medis, nous mètodes, nous resultats per millorar la protecció dels medis o la fertilització agrària. Nosaltres, com a grup, estem integrats en el grup consolidat de postcollita, que és un grup de recerca consolidat reconegut per la Generalitat de Catalunya. I dintre d'aquest grup ens dediquem fonamentalment a estudiar les bases bioquímiques de la qualitat dels fruits. Hem fet recerca principalment en tres d'aquests atributs. Primer, el que seria l'aroma dels fruits, que nosaltres coneixem com l'aroma dels fruits, de fet és una barreja molt complexa de moltes substàncies diferents. Per exemple, en alguna varietat de poma que nosaltres hem estudiat n'hem trobat més de 50. L'altre gran atribut sobre el qual hem fet recerca és la textura, que hi ha molta gent que confon la textura amb la fermesa del fruit i no és el mateix. La textura és tot allò que captem amb la boca i que no és el sabor. I finalment, en els últims anys ens hem interessat molt per el que seria la superfície del fruit, de quina manera les propietats, les característiques tant químiques com fisiològiques, com mecanístiques, com funcionals d'aquesta superfície del fruit tenen incidència sobre la qualitat. L'objectiu fonamental de la nostra recerca és intentar que el fruit arribi al consumidor
al mercat en general i també al consumidor en les millors condicions de consum possibles, amb uns atributs de qualitat satisfactori. You gotta get up to get down, kid. Hey, you gotta get down to get